10.000 catalani. La Catalunya in piazza per 2 milioni di catalani hanno invaso незалежності у день. 全国最富有地区加泰罗尼亚，星期二有100。 Comprometem a treballar plegats per construir un estat lliure, independent i pròsper. Atenció a aquestes paraules. Des de Nova York, aquí en teniu un mes. Canto i sempre en sabré, malalt d'amor pel meu país. Som-hi realitat, és a les teves mans, ningú ens podrà aturar, ja no podem esperar. No will stop us now. Fem el somni realitat. De totes parts, de totes les ciutats, dels pobles més petits, de costa plana i muntanya. Gent de tot arreu, de totes les edats, del més vell al més infant, del més ric fins al més pobre. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. I uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure, units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers, homes i dones del carrer, germans de llengua. Germans de llengua. Germans de llengua.
Bona nit, bona nit, bona nit a tothom. Bona nit a tots, benvinguts. Benvinguts a Cornellà de Llobregat. El Pere m'ha dit, sobretot digues de Llobregat, que n'hi ha altres de Cornellà. Mira, un aplaudiment per la bona gent de Cornellà, que ens ha acollit. El fet d'escollir aquesta ciutat no és casual. Cornellà és símbol del que volem aconseguir. Sumar més gent al nostre projecte, que encara no en forma part perquè tothom és Catalunya i tothom és ciutadà d'aquest país, vulgui o no la independència. Tenim un projecte inclusiu que treballa per fer un país nou per a tothom. Cornellà és la nostra ciutat, és la nostra porta, Cornellà és la porta. Per això s'ha organitzat aquest acte, perquè tenim feina a fer, perquè tenim molta feina a fer i sobretot després d'aquesta setmana que diguem que ha estat una mica agitada, on aquesta gent del Tribunal Constitucional, que són 12 senyors que es tanquen en una cambra fosca, sí, ja podeu xiular, sí, havien de sortir a una hora o altra. Una cambra que fa olor de florit, una cambra que fa olor de naftalina, una cambra on prenen les decisions tots a toc de pito. Doncs han intentat canviar o estan intentant modificar l'eslògan de Som una nació pel de Som una anul·lació, però no ho aconseguiran. Ni han pogut... No ho aconseguiran, no. Ni han pogut anul·lar un fet que va passar 4 mesos, un fet que diuen que és una pantomima, l'altre dia el Rajoy deia que era una cosa que no havia passado, que era una xarlotada, no sabem bé què va dir. És una cosa que va passar. De la mateixa manera com van votar fa 4 mesos, no anul·laran la nostra voluntat de ser. I de ser ben aviat. No som els suficients. I per això tenim tan sols 7 mesos per convèncer el màxim de gent possible. I això dels 7 mesos inclou el mes d'agost. De manera que planifiqueu les vacances pensant en que s'ha de convèncer els companys de càmping, d'hotel o qui sigui. Vacances a Catalunya, posats a fer. Sí, aquest any les fem a Catalunya. I així reactivem l'economia, que diuen que va tan bé. Diuen que estem cansats. És evident que no ho estem. Des d'aquí dalt, com es diu en aquests casos, fa goig veure aquesta gentada que ha vingut fins aquí. No estem cansats. I ara ve aquell moment de demostrar-ho preguntant-vos-ho, allò una mica allò com els pallassos de la tele. Responeu ben fort, sisplau. Esteu cansats? No ha calgut repetir-ho. Pensava que caldria tornar-ho a demanar, però no. Esteu desmotivats? Esteu desmoralitzats? Teniu ganes de votar? Doncs arremangar-se, que queda molta feina per fer. Bé, i per fer aquesta feina, aquest vespre ens presentaran una sèrie de propostes dins la campanya que vol fer l'Assemblea des d'ara fins al 27 de setembre, amb un lema: tot comença, on tenim l'oportunitat de començar de zero, on podrem decidir lliurement el nostre futur, on només nosaltres serem responsables del nostre destí, on podem construir plegats un país millor per a tothom i alliberar-nos dels errors del passat. És per això que l'Assemblea Nacional... Sí, aplaudiu. Que els aplaudiments mai sobren. Després ja aplaudireu la Forcadell quan li toqui, però... L'Assemblea Nacional Catalana és per aquest motiu que se centrarà de manera clara i inequívoca a convèncer el màxim de gent possible. Es dedicarà exclusivament durant aquests 7 mesos a arribar al màxim de nombre de gent, a fer arribar els arguments, a explicar com volem que sigui aquest futur que hem de construir entre tots. No ens distrauran del que toca fer, que és, evidentment, sumar independentistes a la causa. Més a més, dia a dia, cada cop farem més actes. Ens aproparem a la gent que no pensa com nosaltres, però que és com nosaltres i que té les mateixes necessitats que nosaltres. Per això... Sí, home, aplaudiu, que tenim ganes d'aplaudir. És que jo no estic acostumat a fer discursos i a fer la pausa de l'aplaudiment. És per això que ara cridarem que ens acompanyin a l'escenari per definir les necessitats a representants de diferents sectorials de l'Assemblea que ens mostraran, com deia això, les necessitats que cal solventar. En representació de l'Assemblea Nacional de Joves Independentistes... Eliseu Estelric. Espera't.
de la sectorial de jubilats, Pep Genés. de la sectorial de serveis socials, Maite Mauricio. de la sectorial dels economistes, David Ros. Haurem de tirar cap allà. Hem de posar-nos més cap allà. i finalment de la sectorial d'immigració, Saoka Kindolo. Hem de posar-nos més cap allà. Cap allà, hem de posar-nos més cap allà. Cap allà. Bona nit, amigues i amics de l'Assemblea Nacional Catalana. El 9 de novembre de l'any passat, més de 2.300.000 persones amb aquest gest varen fer un acte de sobirania, varen fer un acte de voluntat democràtica, varen fer un acte de fermesa. El 27 de setembre tornarem a unir els dits de la mà per construir el país que volem. I quin és el país que volem? Tal com diem en els nostres documents fundacionals, l'Assemblea Nacional Catalana volem un país democràtic, un país amb valors democràtics, de regeneració, transparència i net de corrupció, un país on la ciutadania sigui la base de la democràcia i la sobirania, un país lliure, capaç de decidir les seves estructures d'estat, que posi en valor la innovació, la proximitat i la millora de les condicions de vida de les persones. Un país just, un país construït amb valors de justícia social, on mai més les persones pateixin per trobar feina, per trobar un habitatge digne o trobar calefacció a l'hivern. Un país que erradiqui la pobresa i l'exclusió social. Un país inclusiu i il·lusionant. Un país amb persones vingudes del nord, del sud, de terra endins i del mar enllà. Un país que compti amb la riquesa de la diversitat. Advoquem per una societat participativa i col·laboradora, solidària amb el bé comú. I, per últim, un país que sumi. Des de l'Assemblea Nacional Catalana volem la independència de Catalunya per aconseguir les més altes quotes de democràcia, llibertat i justícia social. Aquests han estat des dels seus inicis els valors de l'Assemblea Nacional Catalana. Els hem defensat perquè cohesionen i fan possible un país agermanat, un país amb drets per a tothom, també amb molts deures, els de treballar colze a colze de nou i implicar-nos i participar en el dia a dia, des del poble, barri o ciutat, per millorar, avançar, progressar. El 27S farem un gran acte democràtic, l'acte de sobirania nacional. Unirem els dits de la mà i votarem per iniciar la veritable feina, per esdevenir del país que volem, un país millor, més democràtic, més lliure i més just. Fem-ho plegats. Cridem totes aquelles persones que avui encara no se senten atretes per aquest projecte. Els convidem a exposar, a compartir amb nosaltres els seus dubtes i les seves pors, a trobar-nos i a parlar. Estem segurs que tenim moltes coses per fer plegats i per engrescar-nos. Guanyar la independència per Catalunya ens albira la millor per totes les persones que vivim en aquest país i l'estimem. Il·lusionar-nos plegats a la construcció d'un país més democràtic, més just socialment i més lliure plenament. Imaginem-nos aquesta Catalunya lliure, pròsper. Fem-ho, va! 27 de febrer. Comencem!
des de la sectorial d'immigració de l'Assemblea. Cap ciutadà, cap ciutadania pot admetre un estat que dispara contra persones que intenta creuar unes fronteres per millorar les seves vides. Des del mar, disparar. Cap. Cap ciutadania, cap societat seriosa, ben assenyada, pot tolerar un estat que viatja amb maletes plenes de bitllets per corrompre els estats emissors d'immigració per tal d'operar els retorns involuntaris dels seus ciutadans. Cap estat seriós és tolerable quan dins de les seves fronteres priva de llibertat a persones que com a molt han comès una falta administrativa, confinant-les en unes que diuen centres d'internament que viuen en unes condicions infrahumanes. Cap. La idiosincràsia del poble català mena a somiar, a veure més a prop, a exigir un estat que pugui aspirar a ser més democràtic. Un estat amb tota naturalitat basat en l'esforç, basat en el treball, en el dinamisme. Un estat que no mira els orígens i que suma. Un estat que crea una ciutadania sense discriminar dins de la gent que viu i participa. Un estat pacífic que lluita de la mateixa manera que és pacífic, però també és dinàmica, que lluita pel seu benestar i lluita pel seu progrés. Nosaltres, tots i totes nosaltres, formem part d'aquesta societat. I per això volem crear des del passat i el present un futur, volem ser creadors del futur d'aquesta societat. En definitiva, volem ser socis fundadors del nou estat de la República Catalana. Necessitem un estat per poder administrar racionalment els impostos que generem entre tots, perquè amb els nostres impostos i cotitzacions tenim garantides les pensions des del primer dia de la independència. Podrem pagar els serveis de sanitat, educació i benestar. Podrem pagar totes les estructures d'estat necessàries i fer aquelles infraestructures que el país necessita. I els proveïdors podran cobrar puntualment. Pels estudis que hem fet, sabem que Catalunya és, junt amb Suïssa, Alemanya i Noruega, un dels pocs països d'Europa on aquest any 2015 els ingressos que tindríem com a estat són suficients per mantenir els serveis i pagar les infraestructures. També sabem que serà un estat financerament solvent, 2 nivells més solvent que el País Basc i Navarra, 4 nivells més que Espanya i 7 nivells més que la Catalunya actual. Les empreses, al poder competir millor en una economia globalitzada, podran generar activitat econòmica i podran generar ocupació. Avui, tot i la crisi, Catalunya és la primera regió de l'Europa continental en inversió, fet que demostra la visió que té de Catalunya bona part del món econòmic i també la confiança que genera la manera com estem fent el nostre procés. Nombrosos estudis econòmics propis,
però també de prestigiosos mitjans i institucions internacionals, avalen la viabilitat d'un estat català i la millora d'oportunitats per a la nostra economia. Per deixar enrere els alts nivells d'atur, les retallades i el patiment de tantes persones, per deixar enrere la pobresa energètica, per garantir el dret a l'habitatge, ens cal la República Catalana. La República Catalana és econòmicament viable, és socialment necessària i és urgent. Hola. Avui sóc la veu de la sectorial de serveis socials. Companyes i companys que treballem en l'àmbit social des de diferents professions i disciplines, amb la voluntat de garantir els drets de les nostres conciutadanes i conciutadans, des dels infants a la gent gran, tenint en compte com a punt de partida els drets humans i reconeixent en cada moment els drets específics de diferents col·lectius, infants, persones amb diversitat funcional, dones, etc. Volem la independència per no haver de tornar a llegir informes que ens retraten situacions de pobresa i indicadors d'exclusió social, per no haver d'acceptar lleis que pretenen evitar serveis socials de proximitat i qualitat com l'ERSAL. Construirem els serveis socials que volem, ens hi vam posar amb l'arribada de la democràcia i ho tornarem a fer ara. Des de la sectorial de jubilats us volem dir només dues coses. La independència de Catalunya no amenaça les pensions, com ens diuen i ens volen fer por. Ben bé al contrari. L'any 2017 l'estat espanyol no podrà pagar les pagues extres de les pensions perquè haurà exhaurit el fons de reserva de la Seguretat Social. I no podrà pagar-les tampoc des dels pressupostos perquè el compliment de les taxes de dèficit que la Unió Europea imposa ho impediran. L'estat espanyol baixarà les pensions, mentre en una Catalunya independent les pensions podrien pujar moderadament. Per què? Senzill. La taxa d'atur de Catalunya és i ha estat sempre més baixa que la taxa d'atur de la resta d'Espanya. El salari mig de Catalunya és i ha estat sempre més alt que el salari mig de la resta dels treballadors d'Espanya. I tercer, la piràmide d'edat de Catalunya té un segment de gent jove superior a la resta d'Espanya. Els estudis econòmics han quantificat que fàcilment el primer dia de la independència les pensions poden pujar al voltant del 5%. I dos, l'atenció a la dependència a les persones amb disminució de mobilitat o amb dificultats físiques o psíquiques. L'atenció sanitària de tota la nostra gent gran, que ha patit unes brutals retallades, estarien absolutament garantides si els 16.000 milions d'euros que cada any surten dels impostos a Catalunya per anar a Madrid i no tornen, tornessin. Sí, ja ho sé, ja ho sabem, la gent gran representem el passat, però tenim un present, estem aquí i sabem molt bé quin és el futur que volem. Volem veure la independència de Catalunya, volem viure la independència de Catalunya. Per això us necessitem joves catalans, perquè vosaltres sigueu també el nostre futur. Parlo des de l'Assemblea Nacional de Joves Independentistes. Els joves són un dels col·lectius més castigats per la crisi econòmica. Les successives polítiques que ha practicat l'estat espanyol i les oligarquies que el suporten han abocat els joves catalans a una situació d'elevada
precarietat. Atur que voreja el 50%. Malgrat que Catalunya tingui un PIB similar a països com Dinamarca, el nostre atur és molt més elevat. Manca d'estabilitat laboral, que ens aboca a la migració forçosa. Manca de beques universitàries. Som gairebé el 20% dels estudiants del conjunt de l'Estat i no rebem ni un 10% de les beques. Augment de les taxes universitàries i regressió de drets. Dificultat per accedir a la justícia, per manifestar-nos o per accedir a la contracepció a partir dels 16 anys. Sabem que no tenim futur dins de l'estat espanyol, però els joves catalans no ens resignem, perquè també sabem que la independència de Catalunya és l'oportunitat d'or per crear un país nou i per poder eliminar les injustícies que els joves catalans patim. Tenim la immensa sort de viure un dels moments més transcendents i importants de la nostra història com a poble. Els joves som dipositaris del llegat que ens heu donat les generacions que heu precedit, que heu treballat molt durament i que ens heu dut fins aquí. Però per ser dignes hereus d'aquest llegat, del vostre llegat, hem d'esdevenir la generació de la llibertat i hem de ser la punta de llança d'un moviment que aconseguirà el naixement de la República Catalana Independent. Visca Catalunya lliure! Visca! Gràcies. Independència! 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 Sabem què volem i estem preparats per aconseguir-ho. Agafem rems, endavant! Perquè tenim molt clar a on volem arribar. El nostre objectiu no és el final d'un viatge, sinó un principi. L'inici de tot allò que volem fer i volem canviar. El principi d'un país nou, d'un país de tots, d'un país just, del país que nosaltres escollim. Continuarem fins a aconseguir-ho. Perquè sabem què volem i sabem on anem. 27 de setembre de 2015, on tot comença. Bé, ha quedat clar quines són les necessitats, ens les acaben de dibuixar. Tenim les necessitats, tenim la gent per batallar. Hi ha ganes, com ha quedat demostrat aquí. Deien que estàvem desmotivats, que estaven cansats, que estàvem de descans. No, hi ha ganes. Com és la demostració d'aquestes 2.000 persones que es troben aquí. No ens hem cansat, estem agafant embranzida. I ara... Sí, es pensaven que estàvem despistats, però no ho estem. I ara ens toca saber què farà l'Assemblea durant aquests 7 mesos per convèncer la gent del país nou que hem de fer com a resposta a aquests reptes. Aquesta feina estarà englobada dins la campanya que aquí veiem, 27S, on tot comença. Qui ens ho explicarà seran els coordinadors de les 3 comissions d'incidència social del secretariat. Per accions territorials... Aida Àngel.
Per accions sectorials, Gemma Cots. I pel país que volem, Ferran Camps. Hola, bon vespre a tots i gràcies per la vostra assistència. Hem fet molt, hem anat molt lluny, ho hem vist al primer vídeo. La marxa, la via, la V baixa, el 9 de novembre. De fet, quan ho veiem, fa posar els pèls de gallina. Però ara encara hem d'anar més enllà. Pel 27 de setembre queden 7 mesos de feina molt intensa. I ara imitaré els presentadors, però oi que aprofitarem aquesta oportunitat històrica? Sí! Doncs som-hi! Tenim un objectiu, tenim una il·lusió, la República Catalana, la independència de Catalunya. Quan tenim una bona notícia, no ens la guardem per nosaltres. La volem compartir amb tothom. Doncs això és el que farem. Compartir la nostra il·lusió amb tothom. I ho farem de forma segmentada i establint prioritats. Perquè tots els que som avui aquí, cada un i cada una de nosaltres, tenim una forma de pensar diferent. Tenim els nostres interessos, les nostres preocupacions, les nostres aficions. Per tant, a cada un i cada una de nosaltres, per comunicar-nos ens hem de dirigir d'una forma o d'una altra. Des d'accions territorials es plantegen accions adaptades per cada perfil i per cada territori. A ciutats grans farem un cert tipus d'accions, a ciutats petites farem un altre tipus d'accions. Proposem accions adaptables a cada territorial, tal com ens vau demanar en el CTSE. Per fer una metàfora, el que ara us proposem és passar del metge generalista al metge especialista. Anem a fer accions de cirurgia minucioses, de detall. Anem a augmentar l'eficiència. Si tenim un nivell d'eficiència, doncs ara també anirem més enllà. I on farem aquestes accions de cirurgia? Permeteu-me que, com que és un acte públic, marcaré només les línies generals. A cada territorial rebreu les zones prioritàries. Algunes ja ho haureu rebut. Si no ho heu rebut encara, ho rebreu aviat. I què farem? Us posarem alguns exemples. Als pobles petits, als municipis petits, farem bon veïnatge. Anirem a visitar i a compartir la nostra il·lusió i a escoltar la gent. I això ho farem en dues fases. Una primera fase serà una visita introductòria. En una segona fase serà una visita especialitzada per resoldre qualsevol qüestió. Per ciutats grans, pels joves, traslladarem la parada física a la parada online. Utilitzarem els canals de comunicació que fan servir per relacionar-se. I tant de la primera acció com de la segona, per exemple, hi haurà formació. Amb les entitats, el que proposem és treballar colze a colze amb les entitats, amb els seus interessos i amb les seves iniciatives, perquè també som socials i solidaris, perquè molts i la majoria dels que som aquí ja participem d'altres entitats. Perquè la independència és una oportunitat per tothom i la volem compartir i la volem fer arribar a tot arreu. Per tant, una altra de les accions serà fer-ho visible. Mostrar que aquesta és la majoria del que vol el poble de Catalunya. Fomentar el sentiment de pertinença. Hi ha altres accions que per discreció no explicarem avui aquí, però evidentment us farem arribar. Llavors, com portarem a terme aquestes accions? Les farem de la mà amb cada territorial, amb cada un i cada una de vosaltres, perquè sou la força principal de l'Assemblea. És el més gran capital que tenim. Per tant, tenim a qui ens hem de dirigir, tenim on hem d'anar, tenim què hem de fer
i com ho hem de fer. Ho tenim tot per començar. Ens hi posem? Moltes gràcies i visca Catalunya! Bona nit, amigues i amics. Bona nit, bona gent de les assemblees territorials, sectorials i d'exteriors de l'ANC. Els companys ens preguntaven quin país volem i dèiem volem un país que s'identifiqui amb la democràcia, amb la regeneració democràtica, lliure per decidir, amb alts nivells de justícia social i amb una voluntat inequívoca en la defensa de la llibertat d'expressió que un cop més avui s'ha posat en risc. Un país mirall dels pobles d'Europa, dels països avançats, dels que aspiren a tenir un futur millor i es troben actualment empobrits i mancats de llibertat. Si volem un país mirall, hem de començar a construir-lo. Esteu d'acord? Estem d'acord? Tenim molta feina a fer i tot és possible. Us preguntareu què hem de fer? Treballar al costat de la gent i amb la vista i l'imaginari posat en la República Catalana. Com? Escoltant, conversant, dialogant, compartint, mostrant oportunitats, amb un discurs breu i clar, amb respecte, afavorint la confiança i l'empatia. Implicant i participant en actes i accions on debatre i posar en comú propostes de quin país volem. Exposant les mancances de seguir depenent de l'estat espanyol, que afecten cada dia les aspiracions d'un país socialment just, que afecten dia a dia les condicions dels nostres barris, pobles i ciutats. I sobretot ho hem de fer exposant les oportunitats que se'ns obren en un estat català independent, del que tothom és cridat a participar i implicar-se en la construcció del nou estat, des del quilòmetre zero, des d'avui mateix. Sí, seguim fent actes com a ANC. Ara bé, molt millor si els fem acompanyats, amb entitats i col·lectius amb les que segur que compartim moltes coses i a vegades, per desconeixença o recel, les veiem i ens mirem com a llunyans. Hem de fer el pas i trencar el gel. Actes i accions amb col·lectius que tenen preocupacions diverses, per l'habitatge, per la millora del transport públic i les infraestructures, per la millora de les condicions de vida al barri, per les activitats de lleure i l'esport, per la millora del medi ambient, per afavorir la cultura, per millorar la qualitat de l'educació o la sanitat. En definitiva, ho hem de fer amb persones i col·lectius que tenen inquietuds com nosaltres, per la millora social, si bé encara estan allunyats de l'imaginari d'un país nou a construir. Hem de fer taca d'oli i implicar persones que són referents socials per construir la majoria social. I direu, d'acord, molt bé, això és molt bonic, molt fàcil de dir, però com ho farem? Ho hem provat tot, ens hem esforçat no saps com, i els resultats costen de veure's. Teniu molta raó, és difícil. Si bé estem convençuts que cap de nosaltres està disposat a renunciar, a abandonar. Al contrari, estem preparats per seguir liderant i per ampliar la majoria social. Oi que sí? Hem de fer coses diferents. Si el que hem fet fins ara té un topall, té un sostre, hem de buscar nous camins, camins que ara són nous. Hem d'innovar, pensar diferent, fer-ho amb altres formes, amb noves iniciatives. Des de la Comissió de l'ANC al País que volem, ens teniu a la vostra disposició, aportant mitjans, idees, facilitant la feina. Estem treballant amb diverses eines i recursos en col·laboració amb accions territorials i assemblees sectorials, que ben aviat ho podreu tenir a disposició a la web. I per acabar, tornem a l'inici. Quin país volem construir? Tenim un país multicolor, amb multiplicitat de llengües parlades, amb diversitats de formes de viure i entendre el dia a dia. Volem un país inclusiu, cohesionat, on la diversitat sigui un valor positiu. Un país
on els diversos punts de vista de sentiments compartits de pertinença sàpiguen trobar el denominador comú, en un país lliure, democràtic i profundament just. El país que volem és un país ple d'oportunitats, un país de reptes de futur, un país mirall del món. Demà, al llevar-nos, al despertar-nos, ja amb les piles ben carregades, comencem a construir el país que volem. Ho farem amb la fortalesa de les conviccions i amb l'energia del somriure. La primavera lliure és a tocar. Endavant i força! Com heu pogut escoltar, des de l'Assemblea sempre hem tingut clar quin és l'objectiu: ampliar la majoria social a favor per fer un país nou. I aquest país nou volem que sigui un país millor. La independència serà l'eina que ens permetrà canviar tot allò que volem millorar i fer el país que entre tots escollim. Per ampliar aquesta majoria social hem de parlar i treballar amb sectors i col·lectius concrets i escoltar aquelles persones que encara tenen dubtes davant dels canvis, uns canvis que poden arribar a ser l'oportunitat de millorar. Des de la Comissió d'Accions Sectorials estem treballant per donar respostes clares i contrastades a tots aquests dubtes. Hem volgut treballar des de diversos sectors, moviments socials, la immigració, els joves, els pensionistes, i treballarem tants sectors com facin falta per explicar els beneficis de la independència. Entre les diferents iniciatives que hem engegat hi ha l'adhesió de l'Assemblea a la recollida de firmes per la ILP d'habitatge i pobresa energètica, un projecte que s'ha treballat conjuntament amb la sectorial d'arquitectes, edificació i territori, per tal que el nou Parlament aprovi noves polítiques d'habitatge i pobresa energètica que facin front a aquesta emergència social. Volem fer un país nou per fer-lo més just. Des de fa dies, les diverses assemblees territorials ja estan recollint firmes per aconseguir-ho. També estem treballant perquè el sí a la independència arribi als catalans d'origen estranger. Hem de dotar a les territorials d'un discurs inclusiu. I aquesta feina l'estem fent junts amb la sectorial d'immigració, perquè això és un pas clau per construir un país de tots i per a tots. També som conscients del discurs de la por, aquell discurs que es dirigeix a les persones més febles i dependents. És per això que des de sectorials, com per exemple serveis socials, jubilats o salut, treballem per esvair aquests temors. Escoltem per després dotar d'informacions contrastades, directes i que responguin tots els seus dubtes. A ells els hem de demostrar que estem capacitats per tirar endavant, per dibuixar un futur millor i per cuidar aquells a qui devem aquesta oportunitat que tenim entre les mans. Per tot això, la comissió es dota d'experts en economia, en recerca, en salut, per obtenir els arguments i que el conjunt de l'Assemblea els pugui posar en acció. Tots aquests detalls i tot el que us han explicat els meus companys i el que us ho explicaran ara s'enviaran a totes les assemblees sectorials, territorials i exteriors la setmana vinent, en un dossier amb la informació detallada de cada acció, perquè cada assemblea pugui adaptar la que consideri més adequada, perquè cada assemblea coneix millor que ningú el seu territori. Fer la nova Catalunya és un projecte col·lectiu que farem entre tots. De nosaltres depèn transmetre-ho a la resta de la societat. Tenim 7 mesos de marge per fer aquesta feina, per explicar que junts podem fer el país que nosaltres escollim, amb els canvis que volem i que tant necessitem. Un país més just, més net, més equitatiu. En definitiva, un país millor. Tenim 7 mesos per explicar que el 27 de setembre de 2015 és on tot comença. Que el 27 de setembre podem escollir i que a partir de llavors ja no deixarem d'escollir, perquè estem preparats i sabem a on anem. I ho farem. Moltes gràcies.
Ferriol, Massip, Bonet, Marcel, Ramon, Castellà, Pau Benítez i Domínguez. Pau Benítez i Domínguez. Hem vingut aquí a glosar. I amanir-vos la vetllada és el nostre compromís. Fem cançó improvisada. Fem cançó improvisada. I fem més lliure el país. Tant és ara com abans, perquè això ja ve d'enrere. Només hi ha una senyera. Només hi ha una senyera. Pels països catalans. La reivindicació allunya, servidor us diu cantant, vol un país Catalunya. Vol un país Catalunya. Catalunya i Aran. I és que Espanya no ens estima, que és un país molt esquiu. Naltros som un poble alegre. Naltros som un poble alegre. Poble alegre i combatiu. Tota la caspa espanyola poden ser molt mala gent, però quan ells obren la boca, els hem de fer un monument. Catalunya serà un país allà i molt noble, perquè tindrà el naixement. Perquè tindrà el naixement. Perquè naixerà del poble. I tindrem la independència fent palès el compromís amb Mallorca i amb València. Amb Mallorca i amb València. I amb la resta del país. I per fer-ho molt millor, i per fer-ho tot més bé, no tinguéssiu pas la por. No tinguéssiu pas la por. Que ningú serà estranger. I si tu poble no falles, estic segur i ben dret, l'any que ve tindrem les falles. L'any que ve tindrem les falles. Senyors sense caloret. Per fer-ho bé i avançar hem de ser una bona tropa, i ho dic a Cornellà. I ho dic a Cornellà. Tant és Núria Feliu o Estopa.
Una cosa sé del cert, i us ho dic ara i aquí, que el 28 de setembre, tornarem al DNI. Les portades dels diaris avui ja podeu escriure, perquè el 28 de setembre, tindrem Catalunya lliure. Moltes gràcies al grup. Llàstima que ja se n'han amagat per al darrere el grup Cor de Carxofa per la seva participació en aquest acte. Tornaran a tocar perquè ens han aportat el caloret aquest tan necessari aquests dies. Un aplaudiment per ells i pel caloret. I ara sí, hem dibuixat les necessitats, hem dibuixat una mica d'estratègia per sectorials. És el torn d'aquesta primera etapa que s'acosta, aquesta primera meta volant, podríem dir, les eleccions municipals. L'assaig general del 27 de setembre és el 24 de maig. En Pere Pugès, coordinador de la Comissió d'Incidència Política, ens presentarà els municipis per la independència. Un aplaudiment per ell. Bona nit. A mi em toca explicar-vos fonamentalment el que és la campanya que avui presentem, que avui encetem, que li hem dit els ajuntaments per la independència. En la nostra història moderna, els municipis han representat el centre de la lluita per les llibertats, la democràcia, la cultura i el benestar dels seus ciutadans. Però també ho han estat de la lluita per la independència. Des de la Diputació de Barcelona, el 1873, en Baldomer Lostau declarà la Constitució de l'Estat català. I en 1931, després de la victòria a les eleccions municipals, en Francesc Macià proclamà la República Catalana. Ahir i avui els ajuntaments han estat la principal escola de democràcia ciutadana i de participació activa en l'autogovern dels pobles i ciutats. La voluntat d'independència expressada el passat 9 de novembre ha de concretar-se ara amb el triomf de les candidatures independentistes a les eleccions municipals del mes de maig. La nit del 24 de maig, quan fem el recompte dels resultats a tot el país, hem de fer arribar un missatge molt clar a tot el món. A Catalunya, quan votem, votem independència. Ho vam fer a les eleccions del 25 de novembre i ho hem seguit fent cada cop que hem anat a les urnes, a les eleccions europees el 9 de novembre i ara, segur, també a les municipals. I perquè també ho fem el proper 27 de setembre, cal que convertim aquestes eleccions municipals en el millor preàmbul de les eleccions que ens han d'obrir el camí cap a la proclamació de la independència nacional. És per això que avui us presentem la campanya Els Ajuntaments per la Independència, una campanya que proposa un seguit d'accions que busquen el mateix objectiu,
la implicació amb el procés cap a la independència del màxim nombre possible de candidatures que concorren a aquestes eleccions. És el pas imprescindible per assegurar que els nostres ajuntaments seguiran assumint el seu paper en aquest procés. És una campanya pensada per ser executada íntegrament per cadascuna de les nostres assemblees territorials. Durant el proper mes de març farem accions encaminades a informar a tots els nostres conciutadans del paper que han tingut, tenen i tindran els nostres ajuntaments en la construcció del nou estat. Aquestes accions aniran acompanyades de la presentació de la campanya a les diverses candidatures que es presentin en cada municipi, per demanar-los que en el seu programa electoral incloguin els 4 punts inclosos en els compromisos que els demanarem que signin i que són: primer, proposar al primer ple municipal ordinari l'adhesió o continuïtat del nostre Ajuntament a l'Associació de Municipis per la Independència i a tenir-hi un paper actiu. Segon, promoure campanyes des del nostre grup municipal, s'entén des de cada grup municipal, per contribuir a fer que les eleccions al Parlament del 27 de setembre tinguin un clar sentit plebiscitari i que les guanyin les forces que incloguin el full de ruta cap a la constitució d'un estat independent en el seu programa. 3. Assumir que en el cas que les eleccions plebiscitàries del 27 de setembre configurin una majoria independentista al Parlament, proposarem que el nostre Ajuntament, que cada Ajuntament, amb el seu alcalde o alcaldessa al capdavant, es posi a disposició del govern del país per tot el que consideri oportú en la gestió de la Constitució de l'Estat català, superant, si cal, totes les traves que hi puguin posar els poders de l'Estat espanyol. I 4, proposar que l'alcalde o alcaldessa, com a màxima autoritat i representant legítim de tots els veïns i veïnes del municipi, participi a l'Assemblea de Càrrecs Electes de Catalunya, que es constituirà per donar suport al procés d'emancipació nacional. En el cas que les institucions espanyoles intervinguessin o suprimissin les institucions catalanes d'autogovern, aquesta assemblea hauria d'assumir la governació de Catalunya, donant així continuïtat al procés i garantint-ne la màxima legitimitat democràtica i institucional. En justa correspondència, l'ANC demanarà el vot per a les candidatures que signin aquest compromís i organitzarà actes públics per mostrar aquest suport. Les eleccions municipals són, doncs, una oportunitat única per mobilitzar l'independentisme i donar un nou impuls al procés d'independència nacional. Són també una oportunitat per confirmar que la unitat del poble català amb les seves institucions municipals i nacionals és la millor estratègia per aconseguir l'objectiu final, per aconseguir la proclamació de la República Catalana com a estat independent. Visca Catalunya lliure! Visca la República Catalana!
antes de començar la cançó, ara vos volia cantar aquesta reivindicació. El garrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. El garrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. I no us caldrà traductor, que segur que l'heu entès, que ella en parla en occità, que ella en parla en aranès. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Cup i Mas i en Junqueras, aviam si es posen d'acord. Cup i Mas i en Junqueras, que això no ens ho aturaran ni Iglesias ni Riveras. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. I els que manen allà a Espanya ens volen ben dividits, i és que encara no entenen que el poble aquí és qui empenya els partits. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. És cosa que em fa feliç, de felicitat ai mil, veure com a casa mana doncs la societat civil. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Quan siguem independents no podrem permetre que censurin aquest poble per la llibertat d'expressió. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Quan siguem independents no tindrem la mosca al nas, ni en els nostres parlaments es jugarà al Candy Crush. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Quan siguem independents serem un país que no mingua, i els nostres presidents ells seran ben plurilingües. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Que el país ja treu espurnes, no voldria ser Masell, però quin Mas posa les urnes quan ho diu la Forcadell. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. I Farri, que bé que ho dius, ai Farri, tu tens raó, doncs ara va Forcadell demana la Constitució. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Agarrotín, vera, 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 vera de Sant Joan. Ai, perdó. Perdoneu? Tenen molta pressa i, home, cor de carxofa, que us aplaudeixin. Estan aquí dalt l'escenari. Sisplau. Moltes gràcies per la vostra contribució, perquè després diguin que els catalans som seriosos i avorrits. Ara que ja hem dibuixat les necessitats del país, ara que hem escoltat què es pot fer per anar sumant cada cop més gent al nostre projecte i què volem pels ajuntaments, arriba el moment de plantejar on tot comença. Si volem guanyar, el 27 de setembre hem de sumar el màxim de vots. Tothom a les urnes
inclosos els catalans de l'exterior. La llei espanyola no facilita el vot a ningú, però els catalans hem de fer un esforç i convèncer els de fora que vagin a votar. Tots els vots són imprescindibles i en Ricard Gené, coordinador d'Internacional, ens ho explica tot seguit. Molt bon vespre a tothom. Oi que les formiguetes de vegades fan uns nius enormes i que sovint no hi ha manera de fer-les fora? I es fiquen per tot arreu? Doncs aquesta és la descripció de la incidència internacional de l'Assemblea. Som petits, estem escampats per tot arreu i entre tots l'estem fent grossa. A més de la Comissió Internacional del Secretariat, tenim 40 assemblees exteriors escampades per tot el món. Tenim una sectorial de gent que des d'aquí, gent que viu a Catalunya, ajuden. I tenim un magnífic equip de premsa internacional que comuniquen les nostres novetats a tot arreu. A tots els que en formen part, els vull agrair en aquest moment públicament el seu treball perquè s'ho mereixen, de debò. El nostre projecte no pretén aconseguir el reconeixement internacional de la futura República Catalana, perquè aquesta tasca correspon a les institucions, però sí que el nostre treball incideix de forma efectiva en el coneixement del procés d'independència. I és que el reconeixement que vindrà ha d'anar precedit del coneixement. I per això us volem explicar una mica alguns dels projectes que ara posem en marxa, a més de tot el que ja veníem fent. En primer lloc, el projecte Benvinguts. No sé si sortirà. Efectivament. Aquest dilluns llancem la prova pilot en el Mobile World Congress, on repartirem 50.000 fulletons desplegables amb informacions sobre el procés d'independència de Catalunya, acompanyat d'un element pràctic. Es tracta que no ho llancin de seguida, que s'ho llegeixin i s'ho guardin. Per què? En aquest cas hi posem un plànol del metro de Barcelona. Més endavant, amb els continguts ja adaptats, els repartirem a gran escala en molts punts turístics de tota Catalunya i en esdeveniments en públic internacional. I per això necessitarem la implicació de les nostres assemblees territorials, sobretot aquelles que estan als punts més turístics i, a més, concurrència internacional. Un altre projecte és que pretenem fer una utilització intensiva del potencial de les xarxes socials i del gran nombre de perfils i seguidors que ja té l'ANC per internacionalitzar el procés. Com? Doncs donant a conèixer els perfils de Facebook i de Twitter de les assemblees exteriors reunits en una sola pàgina web, per facilitar que tots els socis de l'ANC, és a dir, vosaltres i tots els que no han vingut avui però conformen aquesta immensa massa social, ens ajudin a internacionalitzar, perquè tothom té coneguts, tothom té parents, tothom té gent a fora i amics. També organitzarem grups que anomenem timbalers per tuitejar missatges amb hashtags dels esdeveniments d'abast internacional que passen a Catalunya, que en passen molts. Ara, aquests grups de timbalers s'estrenaran en el Mobile World Congress amb l'objectiu d'oferir informacions vinculant l'esdeveniment amb coses de Catalunya. Per exemple, amb el hashtag Mobile World Congress 2015, Welcome to Catalonia, Next State of Europe i un enllaç a vídeo o vídeos sobre Catalunya. I així, successivament, d'una manera molt viral, d'una manera molt continuada. Com han dit els presentadors, un projecte important és el de mobilització del vot exterior, perquè cada vot compta. Els vots es fan d'un en un. Sabíeu que hi ha gairebé 200.000 catalans censats a l'estranger? Doncs el 2012 només un 5% van votar. I segons els estudis d'opinió és un vot molt més sobiranista que la mitjana. I com ho farem, doncs? Ho farem amb informació.
I ho farem comptant amb vosaltres, també. Això es basarà en una informació que hem consensuat amb la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, la FIEC, i amb Catalans al Món, i amb un web que llançarem la setmana que ve, ja us informarem de l'URL per accedir-hi, que serà, volem que sigui el lloc de referència dels catalans que viuen a l'estranger per informar-se, per saber quins passos han de fer per votar en aquestes eleccions, perquè, com s'ha dit, té la seva complexitat. I també pels catalans que vivim a Catalunya, és a dir, tots nosaltres, perquè ens hem de responsabilitzar per fer saber l'existència d'aquesta informació i d'aquesta web a tots els nostres amics, familiars i coneguts que tinguem a l'estranger. Això és una qüestió molt important. Els nostres amics, els nostres familiars, els hem de dir hi ha això, heu de venir a votar, heu d'anar a votar. Depèn de si estan inscrits, de si voten al seu país o voten aquí. Ricard, et sembla si ho provem un moment? Tinc una companya en línia. Vinga, Núria, provem-ho. Gemma, hola. Hola, Núria? Hola, Gemma. Hola. Que ets a Orpí, on ets? No, estic a Austràlia fins al desembre. Escolta, t'he d'explicar una cosa molt important per tu. No em diguis que es proclama la independència i que jo estic a l'altra punta del món. Ja m'agradaria, ja. Et truco perquè els de la Comissió Internacional de l'Assemblea estan preparant una campanya per a mobilitzar el vot des de l'estranger per a les eleccions del 27 de setembre. Però què vols dir? Es podrà votar des de l'estranger? És clar que es pot votar. Diuen que hi ha 200.000 catalans que consten al cens electoral a l'estranger. T'imagines que aconseguim una participació almenys del 50%? Serien 100.000 vots extra amb els quals ningú hi compta. Saps què són 100.000 vots? És molt. Moltíssim. Però, Núria, un moment, vols dir que no serà molt complicat votar des de fora de Catalunya? No, no és gens complicat. Es veu que és molt fàcil, justament. La setmana que ve llencen un web on trobaràs tota la informació sobre els passos que has de fer per poder votar. Diuen que són uns tràmits molt senzills, però que els has de fer el més aviat possible. Gemma, afanya't! D'acord, i tant, ho faré de seguida. Sí, sobretot que necessitem tots els vots possibles i hem de ser tots per poder guanyar. Ostres, doncs saps què pots fer, Núria? La Maria de l'hotel està a Londres fent d'au pair, la pots contactar també i comentar-li. És veritat, li enviaré un correu. Escolta, tu deus saber de més gent que es troba com tu. Sí, i tant. Mira, just la setmana passada vaig coincidir amb el Ramon Carol aquí a Austràlia, que és el coordinador de l'assemblea aquí a Sydney. I, a veure, d'amics de la universitat és que tinc la Núria i el Jaume que estan a Miami, la Lucía que està a Shanghai. Però és que aquesta no sé si li interessa, gaire el tema aquest de la política. Doncs, Gemma, l'has de convèncer. Hi ha molts joves preparats que han acabat marxant del nostre país perquè aquí no troben feina. La independència és necessària per tots i sobretot pels joves. Els has d'enviar un correu electrònic o un WhatsApp perquè ho sàpiguen de seguida. Sí, i tant, jo crec que ara mateix quan et pengi, si un cas, quan acabem l'Skype, ja li enviaré un WhatsApp a la Lucía i per començar-ho a moure. I per Carme, què tal? Com va tot? Bé, molt bé. Molt enfeinats amb l'assemblea, però bé, Gemma, bé. Et deixo, ens veiem aviat. D'acord, fins aviat, Núria. I tranquil·la, que entre tots ho aconseguirem. Gràcies, a reveure. Doncs és això. Aquesta és la feina que sorgirà a tots plegats i que heu d'explicar que l'han de fer tots els membres de l'ANC, tots els membres de l'Assemblea, totes les persones que consideren que tot això és important i ho és molt. Bé, el 27 de setembre, que s'ha dit que és on tot comença i tot començarà, és molt important. I perquè això sigui així, per començar a guanyar des d'ara mateix, cal que ens hi posem de seguida. Els catalans de dins i els catalans de fora. I entre tots ho farem. Som-hi perquè només depèn de nosaltres. Gràcies.
Bé, doncs ja ha quedat clar que hem de connectar tots l'Skype, que hem de perseguir els vots un darrere l'altre, sobretot perquè amb el vot per correu i a l'estranger hi ha qui té tendència a fer una mica de trampes, com hem detectat en els darrers anys. Ara sí que ja estem arribant al final de l'acte. Comença el compte enrere cap a la independència. Avui hem vingut aquí, entre altres coses, per conjurar-nos, per fer l'esforç final. Queden exactament 7 mesos d'esforç. 7 mesos no són res, 7 mesos passen en un 3 i no res. En 7 mesos es poden fer moltes coses. 7 és un número que agrada, 7 mesos que seran de compromís per aconseguir una llibertat que no seran ni 7 mesos, ni 7 anys, ni 77, ni 777. Serà el que els catalans vulguem. Molt bé. Ja sabeu que el Pere i jo mateixa som periodistes i els periodistes ens agraden les exclusives. Tenim una exclusiva i una sorpresa. Un jutge s'adreça a nosaltres. És un honor que mai m'havia arribat a pensar que podria gaudir, poder-me dirigir als ciutadans de Catalunya, però no a tots els ciutadans, sinó als ciutadans lliures, els ciutadans que tenen molt clar quin ha de ser el futur d'aquest país. Entenc que hi hagi indecisos. Començar a caminar vers un estat nou, vers un país millor, sempre és complicat i és difícil. Mantenir les coses com estan és el més senzill, el més fàcil, però també és, sens dubte, el més perillós. Només us demano que tingueu la valentia, el coratge i l'empenta suficients com perquè aquest país acabi sent el que té dret a ser des que l'any 1714 ens van arrabassar tots els nostres drets. Tenim dret a decidir, tenim dret a construir el nostre futur i tenim dret a acabar construint una república democràtica a satisfacció de tots els que vulguin viure en aquest país. Tothom és benvingut, tingui la ideologia que tingui. L'únic que no permetrem, de cap de les maneres, és el discurs de la por, l'amenaça, les intimidacions. Serem, més tard o més d'hora, un país lliure. Visca Catalunya lliure. Un recordatori, demà a les 12, davant de la delegació del govern espanyol a Barcelona, un acte de suport al jutge Vidal. Demà a les 12. Set mesos i moltes raons per la independència. Ara és l'hora. Ens hi posem? Sí! Carme Forcadell, què hi dius? Ens hi posem, Carme? Avui som aquí perquè el 27 de setembre votarem en unes eleccions plebiscitàries per construir la República Catalana. Som aquí perquè volem més llibertat, més democràcia i més justícia social. Segurament haureu sentit que estem cansats. Això és el que alguns voldríem, però ni estem cansats, ni ens cansarem, ni ens aturarem fins a aconseguir la independència.
perquè cada dia som més, cada dia som més. Ara som més que l'any passat i som molts més, moltíssims més que fa 3 anys quan va néixer l'Assemblea Nacional Catalana. I des d'aleshores ençà hem recuperat la sobirania, hem esdevingut protagonistes de la nostra història, hem passat de no tenir res a tenir-ho tot, de no tenir horitzó a tenir un futur pròsper i de benestar. Estem vivint el projecte més il·lusionant i engrescador d'Europa. Hem convertit Catalunya en un exemple per al món, no només pel que fem, sinó com ho fem, pacíficament, democràticament, amb entusiasme, amb coratge, amb alegria. I ara som a 7 mesos, a 212 dies, de fer realitat el somni de moltes generacions. Hem esperat durant 300 anys i ja no esperarem més. Nosaltres ho hem fet possible, tu i també tu, vosaltres, tots i totes estem construint la República Catalana. Tots i totes l'estem construint. Tenim 7 mesos per fer-ho, i ho farem, perquè la societat civil catalana no falla mai. Vosaltres no falleu mai. Ara bé, l'estat espanyol tampoc no falla mai, sempre ens ajuda. Nosaltres parlarem amb tothom. Els explicarem els beneficis d'un estat català. Compartirem la nostra voluntat de construir una Catalunya social i justa. I el 27 de setembre votarem independència, perquè és l'única oportunitat de canvi. És l'únic projecte realment engrescador i radicalment democràtic. És l'únic. Nosaltres som els únics capaços de canviar aquest país, els que hi vivim. Vinguem d'on vinguem, parlem d'on parlem i ens sentim com el sentim. Nosaltres som els únics capaços de millorar aquest país. Nosaltres. La independència és tenir veu pròpia a Europa i al món. És tenir les eines i els recursos per millorar la vida de la gent. És lluitar contra les desigualtats, és lluitar contra els desnonaments, és lluitar contra la pobresa energètica, és treballar pel benestar de tots i no pel benefici d'uns quants. La independència és tenir tribunals democràtics que ens permetin convocar referèndums i votar. La independència és defensar la llibertat d'expressió de tots els ciutadans i també la dels jutges. Catalunya ha demostrat al llarg de la història que és un país amb seny. Per això, el 27 de setembre votarem per un estat català independent, perquè és l'únic capaç de solucionar els problemes dels ciutadans. El 27 de setembre votarem per un estat català independent perquè ho devem als nostres avantpassats i a tots aquells que han lluitat per fer-ho possible i ja no hi són. I
I votarem per un estat català independent pels nostres descendents, perquè els hem de deixar un país millor. El 27 de setembre votarem allò que molts i molts pobles abans que nosaltres han votat i cap no s'ha penedit del seu vot. Però abans tenim una altra fita. Tenim unes eleccions municipals el 24 de maig i hem d'aconseguir una majoria de regidors i regidores, d'alcaldes i alcaldesses compromeses en aquest país i disposats a convertir les eleccions del 27 de setembre en el referèndum que no ens van deixar fer. Ja ho hem demostrat, que som capaços d'aconseguir qualsevol repte que ens proposem. Qualsevol. Perquè no tenim por, perquè no ens resignem, perquè mirem al futur amb il·lusió. I sobretot, perquè som ciutadans, no súbdits. I sabem que construir un nou país no serà fàcil, no ho serà, però estem preparats. Estem preparats per assumir totes les responsabilitats que comporta. Totes. Estem preparats. Perquè nosaltres ja hem desconnectat de l'estat espanyol i ja estem treballant per la Catalunya del futur. I aquí demanem a les nostres institucions i als nostres representants polítics que tinguin sentit d'estat i de país. No volem més pèrdues de temps, ni dilacions, ni retards. No volem més picabaralles, ni entrebancs ni desacords. Volem unitat en l'acció política i fermesa per construir les estructures d'estat necessàries per a la futura República Catalana. Tots hem de construir aquesta República Catalana. Tots hem de construir. Tots som responsables i tots la farem possible. Tots. Recordeu, ens van dir que l'11 de setembre del 2012 la manifestació seríem 4 gats i vam omplir els carrers. Ens van dir que la via catalana del 2013 era impossible i vam omplir el país des del Pertús fins al riu Sénia. Ens van dir que la V baixa del 2014 era una quimera i el món va veure les 4 barres dibuixades als carrers. I ara ens diuen que les eleccions del 27 de setembre són normals. Doncs no. Les eleccions del 27 de setembre són definitives. El 27
el 27 de setembre votarem i guanyarem la independència. Visca Catalunya lliure! Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Escolem ben bé les eines. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, envaent la nostra ensenya, com fer caure estigues d'or, quan convé seguem cadenes. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot.